Es diu que el cervell de la dona és diferent que el de l'home. És cert? En què es diferencien? Avui he agafat aquests dos cervells a la sala de dissecció de la Facultat de Medicina perquè pugueu veure que és impossible dir si aquests cervells són d'un home o d'una dona. Igual que no podem dir si són un cervell d'una persona amb la pell blanca o d'una persona amb la pell negra. Però si els cervells dels homes i de les dones són diferents, doncs sí que són diferents, però potser no com tothom pensa. Tot i que tenen alguns trets estructurals i morfològics que podrien ser diferents, això no explica, o sigui, no hem de pensar sempre que això és l'explicació per diferents funcions cognitives o perquè uns tinguin millor raonament matemàtic i uns altres millor intel·ligència emocional, per exemple, sinó que el que és interessant és saber quines són les diferències que hi ha a nivell molecular i de senyalització intracel·lular. Per què? Doncs perquè sabem que la incidència d'algunes malalties neurològiques és diferent entre homes i dones. Per exemple, se sap que algun autisme és més freqüent en homes i que les dones és més fàcil que tinguin depressió o trastorns d'ansietat. I és aquí on és interessant investigar aquestes diferències sexuals per poder fer un tractament òptim per tothom, pels homes i per les dones. Malauradament, els científics no sempre hem tingut això present i molta recerca en neurociències s'ha fet només fent servir animals que són mascles. Ara, cada cop tothom està més conscienciat i estem afegint femelles en els nostres estudis neurocientífics per intentar que tothom tingui el seu tractament òptim.